Molt bé. Doncs comencem amb la ponència d'en Xavier Camós, director de màrqueting de Moritz. Endavant, Xavier, i gràcies per venir. Voy. Que s'ha enredat la mascareta, això és un clàssic, eh? Tens el passador allà, eh? Gràcies. Bueno, bon dia a totes, bon dia a tots. Gràcies per estar aquí. La veritat que ens fa especial il·lusió com a marca Moritz estar avui aquí en aquest Congrés d'Emprenedoria i us preguntareu per què una marca comercial està en un Congrés d'Emprenedoria. Ara ho veurem. Hi ha bastants punts de connexió que justifiquen que nosaltres estiguem aquí explicant el nostre model de negoci, que va començar sent una startup. Inclús el nostre fundador, ara us explicaré breument, va ser un emprenedor de l'època. Us convido a interrompre'm, a preguntar-me el que calgui i si no, al final de la sessió deixaré una estona per qualsevol dubte o pregunta que tingueu, d'acord? Bé, doncs el primer que us volia explicar és la història de la marca o una part. Per què? Perquè Moritz té una història molt llarga, tan llarga que fa que siguem la cervesa més antiga de Catalunya i també d'Espanya i també del sud d'Europa. Per tant, no m'entretindré a explicar-vos la història perquè podríem estar aquí més de 160 anys, que és l'antiguitat que té aquesta marca. Sí que m'agradaria que sapiguéssiu que Moritz la va fundar un senyor que es deia Lluís Moritz, que va arribar a Barcelona cap al 1850 i que va ser un emprenedor en l'època. I va ser un emprenedor que va lluitar contra corrent. Per què? Perquè en aquella època a Barcelona, ni a Catalunya, ni a Espanya, ni al Mediterrani es bevia pràcticament cervesa. Això era una regió vinícola i ell tenia una idea de negoci, que era fer cervesa, perquè és el que sabia fer, i el que va fer va ser invertir tots els seus recursos en això, en crear una startup per produir cervesa. I aquesta startup va funcionar. I durant els següents anys, des del 1856, que es va fundar l'empresa, la marca va créixer, es va fer molt rellevant, va ser la líder a Catalunya i després va ser la segona marca amb un 30% de quota. I va créixer i es va arrelar a la cultura i al país, diguem. Va ser una marca molt estimada. Com us deia, no m'entretindré a explicar-vos els detalls de la història, però sí que és rellevant que sapigueu que el 1978 la marca desapareix per una sèrie de motius financers, una sèrie d'inversions que no van ser rentables. La marca va desaparèixer del mercat. Els consumidors anaven a un supermercat, no trobaven Moritz, anaven a un bar, tampoc trobaven cervesa. Inclús durant uns anys, la propietat intel·lectual, els drets de la marca, van deixar d'estar en mans de la família Moritz. Moritz és un negoci familiar que ha anat passant de generació en generació. Avui en dia és la 6ª i 7ª generació que estan liderant el projecte. Durant uns anys, el 1978, els drets de la marca van deixar d'estar... La família es va perdre. Això va ser una gran oportunitat per a la nostra competència, que no va aprofitar, però va haver un moment que la família va recomprar aquests drets de l'empresa, de la marca, amb la voluntat de rellançar la marca al mercat. I això ho va poder fer el 2004. Per tant, ara el que us vull explicar és un viatge de la marca amb dos grans parades, amb dos grans moments. El primer moment és el moment més ampli, més de l'inici, des del 2004, que és quan es rellança la marca al mercat, fins al 2016, que és quan van succeir una sèrie de coses, que ara veurem, que ara us explicaré, que van motivar una sèrie de canvis. I aquí és, com us deia, un dels primers punts de contacte amb per què Moritz està avui aquí explicant el seu cas de negoci, és perquè quan Moritz es rellança al mercat del 2004 va tenir que utilitzar un model startup, un model de marca jove, nova, que tenia que anar a contracorrent. Per què? Perquè Moritz es va rellançar el 2004, Moritz ens dediquem a fer cervesa, suposo que això ho sabeu, es rellança el 2004 amb una categoria salvatge, amb una competència absolutament salvatge. Aquesta dada no és del 2004, sincerament no he aconseguit trobar-la, però no m'importen tant les xifres, sinó la foto.
que veieu que és un mercat on 4 grans grups dominen el 95% del negoci. Per tant, és una categoria, com us deia, salvatge, hipercompetitiva, que mou molts milers d'euros, molts milions d'euros, i que ara el 2004 i fins al 2015 aproximadament era una categoria madura. Sabeu que en una categoria madura, una categoria que no creix, perquè algú creixi, algú ha de decréixer. Per tant, això es converteix en una competitivitat extrema. Tot el que Moritz creixia li retallava als seus competidors, o nosaltres o alguna altra marca. Per tant, això el que crea és molta competitivitat i el que fa és que la tensió sigui màxima. En aquesta categoria, que a part té un component a nivell de producte, a nivell de cervesa molt regional, és on Moritz va renéixer en el 2004. I quan dic que té un component molt regional, us poso aquesta foto de com es distribuïa a nivell Espanya la preferència a nivell de cervesa. Al centre es consumia Mau, al sud Cruzcampo, aquí a Catalunya bàsicament es consumia Estrella d'Am. Fixeu-vos que Moritz desapareix el 1978 i fins al 2004 no reneix. Per tant, hi ha pràcticament 30 anys on Moritz no està al mercat i on el que fem és posar-li, mai millor dit, una alfombra vermella a la nostra competència perquè agafi una situació de monopoli. Per tant, entrem a competir en una categoria salvatge, entrem a competir en una categoria hiperlocalitzada, amb un líder molt fort a Catalunya, propiciat per la nostra desaparició. I aquí és on hem de començar a construir el nostre model de startup, el nostre model de negoci. Veureu, en aquesta segona fase del viatge que us explicava, que això ara ha canviat. Això ara ha canviat, però el 2004 era així i durant molts anys ha estat així. I això neix, aquesta vinculació tan cervesa-regió, neix d'un tema purament químic, que és que la cervesa antigament no utilitzava la pasteurització. Per tant, era un producte viu. Per tant, el radi de distribució que tenia era molt limitat. D'aquí que, per exemple, a Alemanya, pràcticament cada poble o cada miniciutat tingui la seva marca de cervesa. Neix d'aquí. Evidentment, quan s'inventa la pasteurització, que simplement és agafar una ampolla de cervesa i insuflar-li calor, això el que fa és pasteuritzar-la, el radi d'acció o la vida útil que té aquest producte s'incrementa. Evidentment, el 2004 existia la pasteurització, però sí que perdurava aquest comportament de la categoria molt regional. I d'aquí ve el títol de la nostra ponència. Vam haver de competir, ens sentíem pràcticament un David i competíem contra Goliats, competíem contra gegants. Encara som els petits dels grans, i així va ser com vam haver de construir la nostra estratègia. El que us explicaré quina és l'estratègia que va seguir Moritz en aquesta època, el per què, per mi el més rellevant és el per què hem hagut de construir en base a aquesta estratègia i uns quants exemples sobre l'estratègia que hem seguit. Nosaltres som aquests. El 2004 érem un salmó. Érem un petit salmó que naixia i que el que volia era créixer en aquesta categoria. I aquests, evidentment, aquests ossos són els nostres competidors. Moritz el que va haver de fer va ser nedar contracorrent. Per què? Perquè els grans competidors, amb el múscul financer que teníem, amb les aliances que tenien, evidentment no ens ho van posar fàcil. I el que vam haver de fer és nedar contracorrent i explorar alternatives a com estava conformat el negoci de la cervesa. I us poso un exemple. Si el vostre model d'emprenedoria neix d'un producte, la campanya de publicitat més gran que fareu mai és el propi producte. Això és la campanya de publicitat més gran que fa qualsevol marca que tingui un producte, que tingui un packaging. Per què? Perquè d'aquest producte se'n fan milions i milions, això evidentment es va escalant, però es fan milions d'unitats. Per tant, això són milions d'impactes que li arriben al consumidor. Molts més que una campanya de publicitat a tele, a revistes, a ràdio o en digital. Això és el primer que ha de construir envers a una marca perquè és el que més impactes genera el consumidor. Doncs bé, Moritz en la seva època, no sé si teniu en ment com és la cervesa Moritz, va decidir utilitzar un color groc. Avui en dia segurament si la decisió fos
Moritz, si es rellancés avui, utilitzaria un color groc? Segurament la resposta seria que no. És un color molt diferencial, és un color poc cerveser. Però en aquella època es va decidir que era el millor color perquè Moritz sortís al mercat. I hi havia un motiu. No és gratuït que Moritz fos groc. Hi havia un motiu, que era destacar. Hem de nedar contracorrent. Els lineals del supermercat estaven absolutament copats per la nostra competència i l'espai que ens donaven els retailers, els súpers, era un espai molt petit. Si la decisió hagués estat utilitzar un codi cromàtic similar al de la nostra competència, segurament els consumidors ens haguessin agafat pràcticament per error. Perquè el consumidor en un punt de venda no té molt de temps de pensar. Mira un lineal i agafa un producte. És una compra purament impulsiva. El fet d'utilitzar un codi diferent al de la nostra categoria, si penseu en cerveses, en aquella època bàsicament s'utilitzaven codis vermells, granatosos, espigues, ors. Doncs bé, el fet d'utilitzar un codi en groc i en blau et dona automàticament un punt de diferenciació en el lineal. Que després et construeix cap a una direcció o cap a una altra, però almenys el punt de diferenciació el tens. Per tant, com us deia, el primer que vam haver de fer va ser decidir un tema tan crucial com és un packaging, que és la campanya de comunicació més gran que solen fer les marques de gran consum, perquè això són milions i milions d'impactes. Bé, i després m'agrada posar aquest exemple perquè recull l'esperit de la marca, aquest esperit emprenedor, aquest esperit disruptiu. Aquesta foto és d'un senyor que es diu Dick Foxbury, que és un atleta i que per mi és un dels exemples d'una de les persones més creatives de la història. És un esportista, però és de les persones més creatives de la història. Per què? Perquè va trencar les regles, en aquest cas, sobre com saltar aquesta disciplina atlètica que és salt d'alçada. Fins a l'època, si ho mireu, hi ha fotos i són realment sorprenents perquè és molt friqui de veure com es saltava fins a l'època. Corrien fins a l'obstacle i saltaven de cap. Avui en dia, jo l'altre dia mirava fotos i em quedava... O sigui, realment saltaven així. Doncs bé, aquest senyor, a la final, diria que eren les Olimpíades de Mèxic, va revolucionar l'atletisme. I el que va fer va ser anar corrents cap a l'obstacle i saltar cap enrere. És un gran creatiu i bàsicament dic que m'agrada posar aquest exemple quan expliquem el cas de Moritz perquè recull molt bé aquest balanç entre creativitat i risc. I una startup necessita balancejar constantment aquests dos factors. Has de ser molt creatiu, has de ser molt disruptiu i has de valorar riscos. Perquè, evidentment, tens un equip petit, tens un capital petit, també tens menys a perdre. És el bo que té una startup. Té molt a guanyar, però menys a perdre. No és el mateix una inversió d'una campanya de 10 milions d'euros on te la jugues, te la jugues amb aquella campanya. Si aquella campanya va bé, bingo. Si aquella campanya no va bé, tens un greu problema l'any següent. Normalment una startup no té aquests pressupostos, per tant té menys a perdre, però sí que té molt a guanyar. I aquest senyor, o la foto, l'esperit d'aquest senyor que recull molt bé és aquest balanceig que crec que totes les startups han de tenir i que Moritz va treballar entre creativitat i risc. El següent que va fer la marca en aquesta època, en aquesta primera època, 2004, 2015, 2016, va ser construir el seu ADN de marca. L'ADN de marca és algo tan senzill com l'essència d'una marca, tan senzill i tan complicat. Però l'ADN és el que et marcarà el teu futur com a marca, com a empresa. Per què? Perquè tot el que vagis construint en un futur haurà d'estar connectat d'alguna manera amb el teu ADN. Has de ser absolutament coherent amb el teu ADN de marca. Perquè si no, avui en dia, el consumidor aixeca la mà i diu hi ha incoherències aquí. I et pregunta, i t'envia missatges, i ho fa gran aquest missatge o aquesta incoherència a les xarxes socials. I després d'això salta a la premsa. Per tant, blindar molt bé el teu ADN i ser coherent amb el que construeixis i com ho construeixis sobre el teu ADN és una cosa absolutament imprescindible. Ja des d'un model startup, és a dir, què voleu ser? Què vol ser el vostre negoci? Vull ser així, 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 meravellós. Doncs això és el que després ha d'impregnar
la forma de fer, la forma de relacionar-vos amb els vostres clients, la forma d'enfocar el negoci, la forma de treballar un argumentari comercial, la forma de vendre, la vostra estructura de preus, la forma com vendre el vostre servei. Tot ha de respectar el vostre ADN. Si Moritz és una marca, com diem aquí, alternativa, evidentment la nostra estratègia de comunicació, l'estratègia comercial, tot això ha de respirar. No podem fer el mateix que fan els altres. Per tant, és el que us deia, no només fem les coses, intentem fer les coses diferents, no només per voluntat, sinó també per un tema de necessitat, per la composició on la marca es rellança al mercat, que com heu vist és un mercat salvatge. Per tant, quin és l'ADN que es va anar construint o que va anar construint la marca Moritz? Moritz és una marca que té un pes a nivell d'heritage molt important. Per què? Perquè, com us deia, és la cervesa més antiga d'Espanya i de Catalunya i també del sud d'Europa. Hòstia, no volem renunciar a això. Tenim aquest pes d'heritage. Això, si no hi ha cap altra marca que ho tingui, evidentment és un tema a incorporar en el nostre ADN. Com ho treballem? Ara ho veurem. Després hi ha aquesta part d'origen i identitat. I aquí està molt vinculat amb on va néixer la marca, on va arribar l'emprenedor Lluís Moritz a l'època, que va ser a Barcelona. Som una marca que també se'ns diferencia molt per tenir aquest punt o aquests valors associats a la modernitat, a una marca alternativa, a una marca cool. Això és diferencial per la marca, per això està encerclat. Quan li preguntem als consumidors, bàsicament se'ns diferencia versus la competència per aquests dos punts. L'origen, la història i per ser una cervesa cool, moderna. No és habitual en el sector cerveser. Avui en dia les marques s'han posat més les piles, les marques de cervesa, perdó, s'han posat més les piles en aquest sentit. Habitualment les marques cerveseres abans, el tema del disseny, de la creativitat, de la innovació, no anava molt amb el seu ADN. Bé, Moritz ho va incorporar des de l'inici. I després som una marca premium. Premium és un concepte ja bastant cremat, diguem, però l'he volgut incorporar. Premium no vol dir que venem més car que la nostra competència. Evidentment, el preu et marca un nivell de premiumness, però per nosaltres el premium va molt més enllà. És què fas com a marca, quines aliances tens, com és el teu producte, com està fet el teu producte, i després també hi ha un tema de preu, evidentment, però per mi és absolutament secundari o terciari. Per què? Perquè al final el nostre canal de venda són supermercats, on tu sí que pots negociar o pots acordar amb els clients quin és el PVP recomanat, però a un bar no podem fer això. I el 70% o 65% del negoci de la cervesera està als bars. I tu a un bar no li pots dir a quin preu ha de vendre la teva cervesa, perquè el senyor o la senyora del bar dirà aquest és el meu negoci i jo posaré el preu de venda que vulgui. Per tant, com veieu, en aquest cas la variable premium, si la gran majoria del negoci està enfocat a un canal on no pots controlar el preu no és rellevant per explicar el concepte premium. És tot el que fem, tot el que envolta la marca, les aliances, els patrocinis, els territoris, tot això és el que ens fa ser premium. Bé, aquest és el nostre ADN i com veieu ara, quan anem desenvolupant l'estratègia de marca, tot té un punt de contacte o un altre amb aquest ADN. I aquí us he volgut posar dos exemples molt senzills però que són molt explicatius. Un és en relació a Apple. Tothom coneix la marca Apple, no? Si l'haguéssim de definir a nivells de valors, d'ADN de marca, doncs diríem que és una marca minimalista, que és una marca de disseny, que és una marca tecnològica, no? Així més o menys és com tots ens imaginem Apple. Per tant, seria impossible que Apple llancés al mercat aquest producte. Un ordinador molt rococó, amb flors de color rosa. Això seria impossible que passés, perquè això va absolutament en contra del seu ADN. És un exemple extrem, però perquè entengueu que l'ADN ho és tot. Per mi ho és tot d'una marca. I tot el que facis ha de respondre al teu ADN. Si Apple llança aquest producte al mercat, com us deia abans, hi haurien incoherències i se li tirarien a sobre als seus consumidors. I segurament ja no voldrien tornar a comprar Apple perquè els ha defraudat, perquè això no és Apple, no és l'ADN d'Apple. O el mateix amb Disney. Si Disney llança un personatge que fos aquesta dona amb una AK-47, també hi ha una incoherència aquí, perquè això no són els valors que treballa Disney ni està dins l'ADN que treballa Disney. Per tant, l'ADN, el que us vull explicar amb aquests dos exemples molt extrems, evidentment molt extrems, és que l'ADN d'una marca, i això no va d'una marca gran, no va en relació al tamany d'una marca, és a dir, qualsevol negoci, qualsevol startup ha de tenir el seu ADN.
Perquè l'ADN és el que després serà la guia per treballar cap a una direcció o cap a una altra, i és la que ajudarà a respondre incògnites a nivell de negoci. Hòstia, això ho enfoquem cap allà, quin és el nostre ADN? Doncs no encaixa, doncs no anem cap aquí. Per tant, l'ADN no va en relació al tamany d'una marca, sinó va en relació a la pròpia marca. Com a resum, el que Moritz treballa és aquesta dualitat, aquesta tradició i aquesta modernitat. Això és com el resum a nivell ADN de marca. La tradició que ens la dona la història, el 1856, i la modernitat que ens la dona la relació amb tots aquests territoris de marca que ara veurem i amb Barcelona. Al final, Moritz es posiciona com una cervesa que va néixer a Barcelona i que, per tant, beu de tots aquests valors o aquest imaginari de la marca Barcelona. I veurem, perquè això és molt rellevant, quina és la Barcelona a la qual s'aproxima Moritz, després ho veurem, perquè això és molt rellevant per construir l'estratègia. Una altra de les coses que vam haver de seguir de fer és a qui li vens, quin és el teu target. Això no se sap. Això el primer que has de començar a fer és investigar, fer coses, veure amb qui connectes millor i després fer lookalikes, és a dir, escalar. Si faig una acció que encaixa molt bé amb un perfil de públic, que és aquest, després aquest perfil de públic l'escalo i vas construint el teu target. Però en un inici tu pots posar en un PowerPoint aquí em dirigeixo, però fins que no ho portis al mercat és impossible de saber si el que tu anaves a dirigir és realment qui t'està comprant. Per tant, el que has de saber és realment qui t'està comprant per després poder-ho escalar i fer accions de comunicació, de màrqueting, el que li vulgueu dir, per vendre-li a qui t'està comprant. Però si tu t'estàs dirigint a un públic i t'està comprant aquest públic, no posis els teus esforços aquí perquè t'estan comprant aquests. És totalment inefectiu. Aleshores, defineix a qui vols anar, testa-ho, realment investiga que és aquesta gent la que t'està comprant i després posa-hi els esforços aquí perquè això creixi. Moritz és el que va fer. Moritz el que també teníem clar és que nosaltres no podíem... La cervesa és un producte molt mainstream. Tothom beu cervesa. El 90 i pico % de la gent, majors de 18 anys, declara que beu cervesa. És un producte que pràcticament tothom beu. El que teníem molt clar és que no podíem anar a atacar la base de la piràmide de consumidors. Per què? Perquè no teníem el pressupost per disparar en aquesta base de la piràmide. Per tant, el que vam fer va ser construir més des de dalt, més des dels influencers, des dels trendsetters, dels early adopters, i des d'aquí anar construint el missatge de marca amb accions que ara veurem, perquè això vagi desgranant i vagi arribant a un públic més gran. Les marques que tenen molt pressupost ho tenen molt fàcil. Faig una campanya de publicitat massiva i em coneix tothom. Habitualment les startups no poden fer això, perquè no tenen la capacitat econòmica per fer-ho. Per tant, has d'inventar altres formes com fer-ho. El que sí que ens vam donar compte és que el que volíem ser o el que havíem de ser és una marca cultural. I això què vol dir? Que les marques, el que creiem és que les marques no pertanyen a categories. Les marques pertanyen a una cultura d'una ciutat, d'un lloc, d'un país, pertanyen a una cultura. Per què? Perquè estàs venent a consumidors que viuen en una cultura, que viuen en un entorn. No li estàs venent a consumidors que viuen en una categoria. Nosaltres no venem cervesa a consumidors que viuen en la categoria de cervesa. No. Nosaltres venem cervesa a gent, a consumidors i consumidores que viuen en una cultura. Per tant, és molt rellevant quan ens vam donar compte d'això perquè és canviar una mica el paradigma. El que volíem ser és una marca cultural. No vol dir que els territoris que treballem siguin els culturals, vol dir que la marca viu en un entorn on hi ha consumidors que els hi passen coses i que estan afectats per la cultura que els envolta. Per tant, és molt rellevant detectar quina és la cultura que envolta i que és important per a aquests consumidors per fer accions de comunicació i de màrqueting tenint en compte aquesta cultura, aquest context. I com us deia, el que vam fer va ser, aquesta primera fase és una fase d'exploració. És una fase on la marca prova coses i algunes coses surten bé i altres coses surten malament. Però és una fase on no ha d'haver-hi por, perquè, com us deia, la inversió és més mesurada, però és quasi un mode constant, mode beta constant, prova-error. Hi ha coses, hi ha activitats, hi ha palanques, hi ha accions, hi ha promocions que funcionen i n'hi ha altres que no.
L'important és tenir la idea, portar-la ràpidament al mercat per tastar-la amb els teus consumidors, aquest mètode Lean. Ràpidament tens la idea, tens una hipòtesi, la portes al consumidor i el consumidor és el que validarà aquesta hipòtesi si això va o no. Si va, endavant. Apretar l'accelerador i anar cap aquí. Si no va, corregir i tornar a llançar amb una altra hipòtesi al mercat. Per tant, aquesta proximitat amb el consumidor i aquesta agilitat, des que tinc una idea, la implemento, és bàsica per a una startup. Perquè no tens temps ni tens recursos. Una multinacional va amb un transatlàntic i s'ho pot prendre amb molta més calma. Va quasi que ja sabeu, va amb el ROM ja quasi premarcat. Una startup no s'ho pot permetre, això. És prova, error, testo al mercat amb els meus consumidors, aprenc, vaig o no vaig. És constant el que s'ha de fer, s'ha de ser molt ràpid i el que tens a perdre és molt poc. L'únic que pots fer és guanyar. Per tant, nosaltres sempre el que intentem és ser molt àgils. I hem fet activitats, i hem fet promocions que han participat 0 persones, i hem fet activitats que han vingut 2 persones a un concert. No passa res, és la dinàmica d'un model jove, d'un model que creix, d'un model emprenedor. I com us deia, el que vam fer és explorar molts territoris. Vam provar coses amb futbol, vam provar coses amb teatre, vam provar coses amb dansa, vam provar coses amb... El que vam fer va ser microsegmentar el nostre consumidor. No pots anar a tots aquests, el que fas és treballar accions dirigides en bala a microsegments. I això el que et permet és, d'una forma molt més ràpida, tastar que el que estàs funcionant amb aquell col·lectiu funciona o no. Que no funciona amb aquest col·lectiu, serà que aquell no és el teu target, fora. Aquella inversió se'n va fora i te'n vas i proves amb una altra. I la que funciona, ho escales. I així és com vam anar construint aquest model de marca des d'aquesta concepció de ser una startup. Ens vam donar compte que el paradigma de la relació entre marca i consumidor estava canviant. Això és una cosa molt evident avui, però és que fa uns anys no ho era. Fa uns anys les marques estaven al centre de l'univers i els consumidors venien i compraven. I les marques ja ho donaven per suposat. No hi havia molta competència, o sí, però no tanta. Però és que avui en dia això ha canviat perquè el consumidor és qui té el poder. Des que tenim el poder i podem rascar qualsevol informació a nivell digital, via xarxes socials, podem parlar... El consumidor té el poder. I per tant el paradigma canvia. És el consumidor qui està al centre i són les marques les que estan al voltant seu. Això és una cosa molt evident, però de veritat, si ho analitzeu una miqueta, fa uns anys no era així. Eren les grans marques que estaven al centre de l'univers. Bé, per tant, quan vam entendre aquest paradigma, tenint en compte la nostra realitat de negoci, el que vam detectar és que hi havia una estratègia que creiem que ens podia funcionar molt bé, una forma a nivell de comunicació, de màrqueting, que ens podia funcionar molt bé, que era la generació de contingut de marca. Per això posem aquí que el branded content, el contingut de marca, la generació de contingut de marca, per nosaltres és el rei. És una estratègia que ens ha funcionat a la perfecció. És una estratègia que no requereix, segurament, pots escalar-ho fins on vulguis, però pots fer-ho amb inversions petites i el retorn que tens pot ser molt gran. Aquí el rei d'això és Red Bull. Red Bull és qui va trencar absolutament les normes a nivell de comunicació de màrqueting, creant continguts del no-res amb territoris que semblaven que no interessaven a ningú, com són els esports extrems, però que tot el seu públic, el 100% del seu públic ha vist i ha consumit a nivell xarxes socials i tots hem vist com aquell senyor pujava quasi a la lluna i saltava amb un paracaigudes que quasi es mata. Ells van ser jo diria que van començar a inventar això i nosaltres és un model que des del 2004 i encara avui utilitzem i molt. I aquí el que us vull posar és la diferència entre això, que això és un pòster d'un festival de música, qualsevol, m'és igual, en aquest cas el Primavera Sound, i si us fixeu a baix hi ha tot de mosques, que són logos. Bé, hi ha marques que encara creuen que posant aquesta mosca aquí i posar aquesta mosca aquí igual equival a $500.000 d'euros. Hi ha marques que encara es creuen que posant aquesta mosca aquí i invertint $500.000, el consumidor farà la decodificació de que aquesta marca està vinculada a aquest esdeveniment. I nosaltres creiem absolutament el contrari. El logo pot estar o no, és bastant irrellevant. El que has de fer són altres coses perquè el consumidor s'enteri que la teva marca està vinculada en aquest territori. I hem definit els territoris. Hem fet la segmentació, hem provat, ja sabem els territoris que funcionen i ara invertim i ho escalem.
Perquè el consumidor té la seva vida i el consumidor no va buscant logos pel món. No va buscant logos. El que va és, té les seves preocupacions. Per tant, el que com a marca ens hem de preocupar és com faig aquest clic perquè el consumidor associï la teva marca en aquest esdeveniment o en aquest patrocini o en aquest territori en concret. En definitiva, és fer que parlin de tu. I ara veurem alguns exemples. Moritz patrocinava les pistes d'esquí. Les pistes d'esquí, evidentment, teníem el logo posat, no és el que volíem, i teníem una lona gegant posada a la Molina, a 5 o 6 estacions d'esquí de Catalunya, les principals. És irrellevant. El consumidor no va a esquiar buscant la lona, quina marca està amb la lona més gran. No ho fa. En qualsevol cas, això no genera cap connexió emocional amb el teu target, ni genera cap record. Per tant, el que ens vam inventar va ser aquesta idea molt senzilla, on el que vam fer és utilitzar una icona de marca nostra, com és el 600, aquest cotxe. Dic que és una icona de marca perquè és el vehicle que utilitzaven l'equip comercial de Moritz, els 60, i que el 2004 la marca el recupera. I es converteix en una icona de marca i el que fem és despenjar un telecabina d'aquests i posem un 600. Molt senzill, 15.000 euros d'inversió versus 3 milions que et pot costar una campanya de publicitat. Això, aquesta xorrada, si m'ho permeteu, es converteix en la cosa més fotografiada de l'estació La Molina, que sabeu que és de les més populars de Catalunya, durant aquell any. I ens dona una escalabilitat, ens dona un retorn espectacular. La inversió, 15.000 euros, el retorn que ens dona no ho podem ni mesurar, perquè va ser l'element més fotografiat aquell any a La Molina. És graciós, és divertit. La gent anava, hòstia, què fan aquests? I això genera una connexió i un record associat a la teva marca que creiem és molt més potent que posar un logo en un cartell o una lona on posi la marca que sigui. Un altre exemple són vinculats a patrocinis. Altres exemples de generació de contingut. Nosaltres patrocinem el Festival de Cinema de Sitges. És un festival que té un leitmotiv cada any. Doncs bé, hi havia un any que el leitmotiv era 2001, Odissea a l'espai, i més enllà de posar els logos a tots els materials que el Festival de Sitges ens oferia, el que se'ns va acudir va ser fer la primera cervesa liofilitzada, que és aquest potet, i que vam enviar a la NASA. La vam enviar realment. Què costa enviar un paquet de la NASA? Doncs no sé, 30 euros. Què vam aconseguir? Doncs que, fins i tot, crec que és l'avantguàrdia això, llenci aquest titular on deia la primera cervesa que arribi a l'espai podria ser catalana. El retorn és molt gran, fixeu-vos, i és la diferència entre publicitat convencional o que un periodista, un mitjà, parli de tu i digui a través d'aquesta notícia, vinculada a un territori, vinculada a un patrocini, per tant, el clic és molt més memorable. Aquí parlem de memorabilitat. L'experiència amb l'usuari és molt diferent. O un altre any que el que vam fer va ser... aquell any el leitmotiv era la pel·lícula Seven i el que vam fer va ser simular els 7 pecats capitals portats a 7 ampolles on teníem la gula era una ampolla molt gran, la mandra era una ampolla que portava un tirador incorporat. Vam fer un joc, una analogia entre Seven, els 7 pecats capitals, i el nostre producte. I com veieu, això va tenir molt de repercussió, va sortir a molts mitjans, a l'Ola, a l'ABC, a l'Ara... Aquí us poso un recull. Veieu, és com escalar, és com maximitzar el teu ROI, el teu retorn de la inversió. Una startup pot invertir poca pasta habitualment, però de les grans idees, al final el que pots aconseguir és molta escalabilitat. I és el model que ha estat treballant Moritz durant aquests anys. No tenim pressupostos o grans pressupostos per fer supercampanyes de publi en aquella època. Anem a generar idees que connectin més amb el consumidor, que siguin més memorables i que al final, si són bones idees, aconsegueixes això, que parlin de tu. Una altra cosa que també ens hem fet molt des de la marca és sumar-nos a la conversa del teu públic. Com us deia, els nostres consumidors i els vostres tenen la seva vida i els hi preocupen les seves coses. Si tu com a marca el que fas és fer una acció de màrqueting sumant a la conversa que ells estan tenint amb els seus amics o amigues o famílies, el que fas és connectar amb ells, ser proper a ells i ser rellevant per a ells.
Per tant, aquí és detectar aquestes oportunitats que hi ha, perquè cada dia passen coses, detectar aquestes oportunitats, ser molt ràpid, ser molt àgil, arriscar-te, mesurar riscos, però el risc sol ser petit, i fer-ho. I aquí, per exemple, no recordo quin any era, però la final de la Copa del Rei, Barça-Atlètic de Bilbao. Doncs aquell dia vam fer aquesta inserció a premsa, on dèiem aquesta nit, perdó, per ells el Zurito i per nosaltres la Copa. Això ho fem, evidentment, és màrqueting guerrillero, nosaltres no patrocinem el Barça, tampoc estem parlant del Barça, però és evident que estem fent referència a aquella final de la Copa del Rei, sense dir-ho. Per què? Perquè és la conversa. La gent estava parlant d'allò, els mitjans estaven parlant d'allò, per tant ens aprofitem d'aquest xufler mediàtic per llançar aquesta acció i sense dir-ho, la gent no és tonta, tothom fa aquesta decodificació. O quan hi va haver aquell increment dramàtic de l'IVA cultural, vam fer una acció, quan tots els mitjans explotaven parlant d'això, vam fer una acció en què dèiem vés al cine o vés al teatre i després porta la teva entrada a la fàbrica Moritz i et tornarem a l'IVA que has pagat amb cervesa. Vam fer càlculs i més o menys aquell IVA associat a una entrada de cine o teatre era l'equivalent al que ens costava fer una cervesa. Em diuen que tinc 5 minuts, així que acceleraré. I després tenim una segona fase on el repte és l'escalabilitat. És, molt bé, aquest model startupero, com l'escalem? Com creixem? Com competim amb els grans? Perquè, evidentment, arriba un moment que has de prendre la decisió, seguir sent una startup o escalar i créixer. Nosaltres vam decidir escalar i créixer. El primer que vam fer va ser detectar què estava passant amb la categoria. I la categoria havia explotat. Ja no era una categoria regional, s'havien trencat les barreres, ja no era una categoria que era madura, sinó que era una categoria en creixement, molt motivada per les cerveses artesanes i molt motivada perquè el consumidor s'havia sofisticat i demanava això, quina cervesa tens. Era una època, des del 2016 fins ara, on la innovació era salvatge. Per tant, hi havia una necessitat claríssima de notorietat. Molts missatges, molta innovació, molta comunicació, hipersaturació publicitària, has de destacar d'alguna forma mitjançant notorietat. I una altra tendència que hem detectat, que això ens va molt bé, és aquesta preferència del consumidor per les marques locals versus la globalització salvatge. Hi ha una tensió social molt forta amb la globalització. Això és una tendència que ens beneficia i, evidentment, la vam aprofitar. I què vam fer davant d'aquest canvi de paradigma a nivell de categoria? Abans d'explicar-ho això, el que ens vam donar compte és que li preguntaves al consumidor què era Moritz i cadascú ens preguntava una cosa diferent. Eren masses coses quan el consumidor només pot retindre una o dos associada a una marca. Per tant, el primer que vam fer va ser definir un posicionament. Què volem ser de grans? Què som? La primera cervesa de Barcelona. Recull la tendència local, marca de proximitat, és un posicionament diferencial, no copiable, neix de la veritat de marca, i aquí una de les claus, com us deia, és quina lectura li donem a Barcelona. I la lectura que li donem a Barcelona és una Barcelona autèntica, oberta, acollidora, és la Barcelona de tots, aquesta Barcelona que tots mitifiquem. Doncs aquesta és la Barcelona a la qual es vol aproximar Moritz. No és una Barcelona tancada, exclusiva. És absolutament al contrari. I això sí que hem d'anar a nivell de màrqueting, hem de tocar les tecles molt adequades per aconseguir transmetre als consumidors quina és la Barcelona a la qual nosaltres ens acostem com a marca. Però, com veieu, definim un posicionament, per tant, resolem això que són moltes coses, però al final, si ets molt, no ets res, i recollim aquesta tendència de preferència per lo local. Després el que vam... Aquí tenia posat l'espot de llançament, però no tenim temps de veure'l. Evidentment està a YouTube. Una altra cosa que vam fer va ser... Vam començar sent una startup, que ens dirigim a un públic. Aquest públic també va créixer, s'ha fet més adult. Per tant, el que vam fer va ser acompanyar aquest creixement del nostre públic des del 2004, acompanyar-lo des de la marca. I per tant, el que vam fer va ser adultitzar la marca. A nivell de codi gràfic, a nivell de producte, a nivell de look and feel. Això és el que vam treballar també en aquesta segona època, del 2016-17 fins avui. I després, com que la categoria anava de cervesa, innovació constant, el consumidor s'havia sofisticat, el que vam fer va ser, evidentment, llançar més cerveses,
recollir la tendència de la categoria, fixeu-vos, vam detectar que la categoria estava passant això, recollim aquesta tendència i què fem? Donar resposta a la tendència del nostre consumidor, el que vol el nostre consumidor, que és més cervesa, parlen més de cervesa, et donen més productes. I el que vam fer va ser completar el portfoli d'un portfoli reduït a un portfoli molt més ampli. I també des de la fàbrica Moritz, que es converteix en el nostre flagship de marca des de ja fa anys, el que també vam fer va ser parlar molt més de cervesa des de la fàbrica. Llançaments, pop-up beers... I el que hem volgut és convertir la fàbrica Moritz en un PortAventura de la cervesa. I ho estem aconseguint, és posar la cervesa al centre de la nostra estratègia. I ja per acabar, hi ha molt soroll a la categoria, necessitem notorietat. Doncs nosaltres en aquest model d'escalabilitat, des del model startup, a una empresa que creix, el que hem fet és invertir més diners. En aquest cas en publicitat, però aquí la clau per acompanyar aquest creixement de startup a una empresa ja gran, diguem, és el com ho fas. I per nosaltres el to aquí és molt rellevant. Fem publicitat sí, el to, el com ho dius, el com ho fas, el com ho comuniques és absolutament rellevant per no defraudar el teu ADN. Recordeu, torno al principi, se'ns diferencia per ser una marca creativa, alternativa, diferent. Si féssim publicitat absolutament convencional, no estaríem sent coherents amb el nostre ADN. Per tant, fem més soroll, llancem campanyes de publicitat perquè necessitem notorietat davant d'aquesta categoria que s'ha tornat salvatge. La clau està en com ho fem. I aquí us posava dos exemples. Una campanya de l'any passat, llançada en plena pandèmia, on el to aquí era crític perquè el consumidor, recordeu que la marca viu en un context i en aquell moment el consumidor estava hipersensible pel que estava passant, evidentment, la pandèmia. Vam llançar una campanya amb un to on l'únic missatge que volíem compartir era bon rotllo, optimisme, d'aquesta ens en sortirem. I vam llançar un videoclip, pràcticament. Aquesta va ser la nostra campanya de l'any passat. Perdó. I aquest any el que hem fet és llançar una campanya vinculada a un producte, un d'aquests productes que ens han servit per complementar el portfoli, que és Moritz 7, on el que hem fet és recuperar un personatge mític com és Risto Stoikov i recuperar aquella trepitjada tan famosa que li va fer a l'àrbitre. Doncs això ens ho hem emportat al que és la nostra campanya. Per tant, no perdre mai aquest to divertit, creatiu, disruptiu que té la marca, i d'aquesta idea del Risto ens l'hem emportat inclús a fer una cervesa edició especial o a fer aquesta instal·lació que li diem el caractòmetre, on el que fa la gent, això ho tenim instal·lat a la fàbrica Moritz, no deixa de ser una acció de branded content i el que fa la gent és anar allà i trepitjar. La típica màquina de fira, abans hi donaves amb un martell, aquí la gent trepitja i quan més fort trepitges ja mesura la teva intensitat per veure quin és el teu caràcter i a veure si pots tenir el caràcter del Risto. Perdoneu aquesta última part que hem hagut d'accelerar una mica, però fins aquí l'explicació. Si teniu algun... Gràcies. Sí? No sé si hi ha temps per dubtes, preguntes... Una pregunta. Tenim temps per una pregunta. Si algú vol fer alguna pregunta? No? No? Doncs va. Perfecte. Donem-nos 2 minuts que comencem la taula rodona. Molt bé. Gràcies. Gràcies.